despertar aquell matí estava força nerviós. Però arribant al lloc del rodatge em vaig distreure mirant com ho muntaven tot i se'm va passar. Després vàrem assajar una mica per entrar en el personatge i concentrar-me al màxim. Quan es va començar la gravació estava tranquil. Acció! Vale, prou. Acció! Vale, talleu, bona. Uau! Què heu de fer, amiga? Una pipa? Ara que jo vinc des d'aquí, ells s'ho gravaran des d'allà i passaré tot. Quan ell surt, és el moment en què tu ja t'has d'amagar. Sí. Si ell surt, jo, per tant, l'agafo ben bé totalment al sortir sense això, i el moment en què mira, jo faig així. Ah, això. Graves? Gravant. Gravant! Jo! Acció! Vinga, ja va bé el ritme. Ara m'adapto jo. Tornem-hi. Vinga, tornem-hi. Acció! Acció! Àudio grava. Càmera grava, com vulguis. Acció! Com ha quedat? Acció! Acció!